A veure, nois. Sí, algú dins el menja i què? Mentre el Willy va morint, com fem la base? Vale, aviam. Filla puta! Envenenados obres! Caros de joc, tia. Deixo el tier 2 aquí, eh. Com que ens baixo allà sense morir, tia. Ara una aranya. Olé, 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 olé. Però on estàs? Bla, bla. Vaig a buscar... Merda, no em puc construir aquí. És que és molt petit la puta torre, tio. Que... Un està aquí dalt, hòstia, que venen. Però igual o vols més alt? Amb guants? Passo per aquí la meitat. Una cosa. És que ets nivell 60, jo. Ai, ai. Vinga. Una, dos, i es gira, vale? Una, dos... Toma! Ja està. Ja en tenim dos. Hi havia un bug que si saltaves... Ui! Bona esquivada. No, no, dona... No. La mare de Déu! Aquests don... Em sembla que aquests donen hielo negro. Sí, sí. Sí, la peta, la peta. La peta pita pota. No, no, estic al teu darrere. Mort! Està espallada, tio. Suposo. Cabrones. Hielo negro! Ah, no, em sembla que hi ha la mazmorra. Ui! Willy! Corre! Willy! Què? Hòstia, que hi ha molts, tio! Jo m'enfilo, eh? Lluís, has gravat quan s'han dividit? No, no, no. Però tu vas dir que es dividien? Sí, sí, sí. Però què ha passat aquí, tio? On dau, que m'han dau? Moro. Lluís, moro. Doncs és millor que aquest, és millor que el... Ah, no, que no ho sé. Fes-li un cop, tio. Si vols un all, jo et paio un cor. Gràcies. Estava baixant. Passa que quan això estava baix ja estaves mort tu. Deixa-ho, tio. Bona noi. Mira. Tu, sí. Ojo, fighter-ho. Joder, merda, i a sobre no tinc lo de la regeneració. Com ho fas tu, tu, per pujar? Ah, vale. És que, o sigui, va bé i després torna enrere. Hòstia! Estic levitant. Estic levitant, ho has vist? Ets màgic. La puta. Què heu fet, putos bojos del cap, tio? Treballar-ho, tio. Tenia l'altar. Estic levitant. Què heu fet, putos bojos del cap, tio? Tenia l'altar, no tenia la casa. Estic fent la casa i quan la tinc feta, no la poso l'altar. No queda res pel culo. Mira, dic-ho, mira. Jo crec que serà què podia fer abans del tio. Mira quina imatge, tio. Fes un pont, tio. No, ens se'n treu. Bueno, va. Això... Tinc por, tio. Helado 3, eh? Gira't cap a la dreta, corre cap a la dreta. Són fluixos, eh? Sembla que tinguin de ser més forts. Hòstia, vaya salt, tio. Hòsties. Uf. Cofre, cofre. Vas a tard. Hòstia, puta. Hòstia. Ho vols meto? Vas a dalt. Ui, no arribo, no arribo. I ara què faig? Agafa't aquí. Ui. Uf. Vinga, avall. Espero que sigui una puta cova, si no, merda. Un moment, ets per sortir per dalt, un moment, agafo aire. Bueno, a dalt ja... Sí, s'ha de sortir per dalt, sí, sí. Agafo herbes que dius tu, vinga, brillant, eh. Vale, està a punt d'acabar. Enter the Black Keep. Oh, és la mazmorra! Li vol fer bona, Willy. Començarà... Aquí és com li roben al Willy. Armadura, eh? Que guai que li ha quedat això.
No li diguis, eh? Ah, sí que la té, sí, aquí dins. Fill de puta! Uf! Però no ho devia saber, tio, no siguis així. Ah, perquè l'altre ho posa posat. Mal parit! Però s'ho ha pintat, Guillem, no li fotis. No li puc robar si ho té posat. I tant, que es pot. Com? Ah, sí! Oh! No, no li fotis, tio. O sigui, me'l roba... Però em sembla que ja ho portava ell, eh? No, ell portava el quin està aquí dins. Bueno, dóna'm les fletxes, mai. Em seguien dos o tres llocs i m'he enfilat. I quan estava aquí enfilat, he vist que passava ell pel riu. I he anat cap allà i li he dit insuficiente alineación con el suelo. ¿En serio? Seran guarros, tio. És que com ho fem si no? D'aquí. Només... S'ha encès! Me cago en Déu, que s'ha encès! Ha caigut? Què fot allà baix? Me cago en la puta, però què ha passat? Aquí no hi ha prou alineació, tio. Això és la puta basura més gran del món. El bug de la multiplicació. Bueno, entrem aquí, aviam. El podem matar. Vale, dos, ens ha vist. Corre! Si només és un, el podem matar, eh? Ui, no, no. Dos... Sí. I... Mare de Déu! Corre! No, que em mato! Però passa per aquí? Sí que passa! Corre! Corre, puja! No es pot escalar! Ai! També un pare d'era! Ojo! Ai! Uf! Vale, un menys. Jo sé el jefe o algo. Opa! Has aprendido nuevas fórmulas. Frost missing. Uy. A la otra. Sí. ¿Qué? Hostia. Hostia, ¿es algo? Ojo, que aquest es como la otra, ¿eh? Es fort. Aquí a la forja es como si algo, ¿eh? Estoy dando la espada, primero negro. Ay, ¿qué es eso? No sé. Pot picar? No. Però què és això? I si ens agafem? Però què és això, tio? Jo ho he fet aquí als de l'altre costat, ho he fet. Sí. Aviam, on foradem, Unai? Estic a l'àvio. Ah, tens d'aquestes, vale. Hola. M'ha tocat, eh? Perquè això de foc, com a tu dius. Hòstia! Hola! El foc, tio, el foc l'ha cremat. Aparteu-vos. Patada, però... Jo el veia aquí. Jo també. What the fuck, tio? Ai. No se puede volver. Joder, fantàstic. Ara s'ha desagut. Sí. Què ha passat? Hòsties. Què foradem, aviam? Dues... Era una puta merda. Hòstia! És que el foc cremant, tio. Què hi ha? Aquí la porta està oberta. Té el llit. Té un parell de cofres, només hi tenim. I aquí baix què? Ah, aquí baix hi ha... Oh! Aquí sí! Oh, coger todo? No puc agafar-ho tot? Horno. Mira, 200 de sofre. Sí. Ladrillos, fuego férreo. Ladrillo. Estic en una altra cosa. Uau, moltíssim sofre, tio. Té llibre, agafa això. Però apunta bé, collons. Collons, Déu-n'hi-do, no? I això. I el que diu amb armadura.